Hola, bon dia, soc Juanjo, el cap de cuina de l'Escola Les Carolines i avui vos anem a obrir les portes del menjador i de la cuina per a que vegeu com elaborem els plats diàriament en aquest centre. L'equip de cuina està format per 6 persones, 3 cuiners i 3 auxiliars. Solem preparar uns menús al voltant d'unes 700 persones. També tenim entre menús especials, tant vegetarians com intolerants i tal, tindrem unes 60 persones. De menús diaris estem preparant al voltant de 700 persones. Tenim una comunicació i un feedback també en la part del menjador per a poder compaginar millor el treball i que servisca i sigui una funció ràpida i funcional. Per al menú d'avui, per exemple, que tenim una fideuà en bolets i carxofa, hem gastat una quantitat d'aliments, per exemple, per a la fideuà hem gastat uns 45 quilos de fideu del número 4, de carxofa hem gastat al voltant d'uns 15 quilos, de bolets hem gastat també uns 15 quilos. Per al tema amanides solem gastar al voltant de també uns 10-15 quilos de lletuga, més 3 quilos de lo que seria el nap i la calabassa. Un dels aspectes que tractem de cuidar molt en aquesta cuina és l'elaboració del menjar, que participem els que som els cuiners, intentem fer-ho com si fos a casa nostra, en ingredients frescos, de proximitat també, i sobretot ficant-li una elaboració, cuinant poquet a poquet i molt de carinyo per a que els nanos disfruten gaudisquen d'aquests plats i dels aliments que els proporcionem.